Hola a tots i benvinguts al Teatubers. Avui tenim el plaer d'estar amb Paco Cabrera, que per si acaso algun despistat no el coneix per el nom, sense dubte per la veu, en seguida el reconeixerem, veritat? Home, val més que el coneguin per la veu que no per l'aliento, no? Sempre serà més agradable, no? Sí, si treballes en la ràdio i no el coneixen per la veu, no? Mal va la cosa. No, sí que és veritat que en més d'una ocasió m'han reconegut en alguns llocs per la veu. Gent que no em coneix personalment, no? Però sí radiofònicament. Clar. Doncs anem a començar. Pareix que comencem ja? Quan vulguis. Perfecte. I quants anys fa que estàs a la ràdio? En esta emissora 25 anys. Si sempre has estat en Ràdio Altea? No. Vaig estar també en la cadena SER, bueno, em van oferir també anament a altres emissores. El que passa és que, bueno, pues, no sé, l'alteanitat eixa que tinc dins, no? I vaig preferir ser, com dir aquell, cabeza de ratón que cola de león, no? I no, més que res perquè estàs en ta cara, ho coneixes. Quan parles d'una partida o quan parles de qualsevol cosa, saps a lo que estàs referint-te, no? I t'ubiques i no sé, és molt complicat i còmode per mi, no? Però complicat perquè tota la gent el coneix, no? I tot el món opina. Avui en dia tot el món pot opinar, no? I ja saps que les noves tecnologies que utilitzeu, sobretot els joves, pues això és un escàndalo, no? Però jo penso que el meu inici va ser la família Megaciclo en Ràdio Benidorm. I això quin any més o menys estem parlant? Bona pregunta, veus? Bona pregunta. Pues, això hauria de ser per el 82, aproximadament, més o menys, per l'any 82. Per tant, això de la ràdio et ve a tu des de xicotet o va ser en algun moment que vas dir vull dedicar-me a la ràdio? Bueno, realment jo era lo que es diu un showman, un pinchadiscos, era un cara dura. Un cara dura, un vividor, i clar, un cara dura vividor en aquella època pues, tenia moltes possibilitats perquè, a més, estaven obrint-se moltes coses. S'obria Ràdio Alfàs, es va obrir Ràdio Altea, en Benidorm hi havia 2 o 3 emissores, estava la COPE, estava Cadena 100, estava la SER, i una miqueta que estigueres espavilat i tingueres una miqueta de gràcia, pues, podies fer el teu joc. No sent fàcil, no sent fàcil perquè, com aquell que diu, com els pilots, primer pagues per poder córrer i quan comences a guanyar títols és quan comences a guanyar diners, no? I poder viure de lo que t'agrada. Però sí que és veritat que sempre he tingut aquestes inquietuds, no? Perquè està la pregunta del periodista nace o se hace, no? Però jo trobo que un periodista naix i després si fas alguna coseta que altra mai està de més, perquè vas perfeccionant-te també, no? Però n'hi ha periodistes que fan plorar les pedres de la mar, vull dir que, claro, hi ha de tot, no? Per a gustos colores podrien dir, però n'hi ha periodistes que potser són grans periodistes, però no són grans comunicadors, que és la gran diferència, no? Té que haver les dues facetes, no? Ser un gran comunicador i tindre alguna interessant que dir. Clar, de totes formes, com ho dius també ho fa interessant. Saps què vull dir-te? És una manera d'atraure i seduir a la gent. Això és el comunicador. I sobretot, un és bon comunicador quan el missatge que vol donar aplega la gent. Perquè perquè hi hagi una comunicació té que haver un emissor, però té que haver un receptor. Si tu dones un missatge i a l'altre no li aplega, realment no n'hi ha comunicació. La comunicació té que ser un flyback, no? Un feedback i rebre, efectivament, el missatge que tu vols donar, no? I per mi, aquesta gent és la que comunica. Després hi ha showmans, que estan, se volen balastrar o estan l'altre i fan gràcia i entretenen el personal. Que per molt que estudies carrera de periodisme o de més, si no tens gràcia després, no? Bueno, ja saps que n'hi ha moltíssima gent que s'ha dedicat a monòlegs, per exemple, que tenen inclús programes de televisió, que aquesta gent no ha estudiat precisament per això, però sí que tenen aquesta habilitat, aquesta ferramenta que és una autèntica passada. A bata de tider la cara dura, de poder eixir i fer un monòleg de mitja hora o una hora i quedar-te en tota la gent, no? Ahí te da Faimino i Cansado. Ui, Javier Cansado, a nosaltres ens encanta Javier Cansado. Faimino i Cansado, que és gent que jo he entrevistat, perquè jo he entrevistat a mogolló des d'Anna Botella
que quan era la primera dama d'Espanya, Abans del famós Relaxing sí, Cup. el Relaxe Cop, Cafè in Plaza Mayor, pues abans de tot això la vaig entrevistar, he entrevistat a Buenafuente, he entrevistat a Fito, de Fitipaldis, he entrevistat, bueno, no sé, a moltíssima gent, Pedro Piqueras, a moltíssima gent. Arreplegava el seu mòbil, el quidrava i l'entrevistava. I parlant de tot, que ja que has dit que has complit un ampli registre de personalitats, Sí. en quin àmbit et sents més còmode? En un directe, en una tertúlia, en un programa musical? Bueno, la veritat és que a mi m'agradava com estàvem abans en l'emissora, no? Perquè abans en l'emissora teníem la varietat de veus, una varietat de veus que fa que no sigues tan cansino tu, perquè per molt que vulguis entretindre i tal, però arriba un moment en què si sempre sents la mateixa veu també pot enganxar-te, però també, escolta, que n'hi hagi algú que el dona el contrapunt sempre va molt bé, no? I diuen que dos cabells pensen més que un, no? Aleshores, a mi m'agradava quan érem més personal i teníem veus femenines i col·laboràvem, no? En la realització, per exemple, d'un magazín matinal, que tens que tindre de tot, però escolta, quan tenies el recolzament i el contrapunt, com el dic, i la visió d'altres companys, això era molt entretingut, molt divertit i molt ameno. Es fa molt més ameno que un personatge soles, no? Que sí, que pots conduir, però tu pensa que jo a les 7 i poquet del matí, jo ja estic així, en els estudis de la ràdio, preparant-me també totes les balastrades o el que vulgui pensar que vulgui dir. A banda d'haver-me tragat els informatius i programes d'actualitat, tinc que saber el que és l'última hora per només obrir a les 8 del matí els micròfons, estar llest. Saps què vull dir-te? I tot això, fer-ho tu soles, durant 7 o 8 hores de jornada de treball, 5 dies a la setmana, durant 20 anys, desgasta molt. Desgasta molt i un es queda bloquejat, també. Al final dius, no sé quina cançó posar, no me'n recordo si aquesta l'havia posat, i aquestes coses em passen. I quin personatge del poble t'agradaria portar ara mateixa si pogueres elegir algú del poble per sentar-lo així i fer una entrevista o fer un programa amb ell? Un personatge del poble. Sí, del poble. Claro, tendría que estar viu, ¿no?, para poder portarlo. O no, Perquè, clar, igual... Home, jo he portat a personatges, encara que no s'ha entrevistat jo, però he portat a personatges com Florencio La Leona, Madin Company, no? I això eren... Per mi formen part de patrimoni històric-cultural de la nostra localitat, no? Gent com Florencio La Leona, com Pepe el Bodegó, que són personatges que tenen moltíssimes històries que poden contar-te, no? Però mira, a mi m'agradaria portar a dos personatges perquè dos personatges que conec, que són prou majors, però que tenen encara 5 sentits, no? I mos podien contar de pe a pa tota la història del poble. I a més, dite, en el carrer Sant Josep, número 12 vivia fulanito, en el 14 no sé què, en el 15... I te ho conten de pe a pa, però clar, estem parlant de persones de 80 i pico anys, però que tenen els seus 5 sentits, no? No com ara, que en tenim 20 i pico i estem estrellatats perduts, no? És una cosa... I jo penso que algun personatge d'estos, de Xina, del poble, em venen al cap un parell d'ells, no? Sí que m'agradaria portar-lo, simplement per a que ens parlara de la història de la localitat, no? Però història més senzilla, més comú, no? Sí, del barri, escolta, i vosaltres de menú, vosaltres de menú tenien que robar per poder menjar, com aquell que diu, menjaven les taronges en pell perquè tenien fam, no? I quan ja estaves prou ple, ja no el menjaves la pell, ja el menjaves només la taronja. Però aquestes coses s'han viscut i a mi me s'han contat i penso que anècdotes com aquestes, que són reals, li donen valor, no?, a la vida, perquè sàpigues també valorar una miqueta el que tenim, no? I com veus l'evolució de la ràdio actual, sobretot en l'emergència de noves tecnologies? Bueno, a mi això m'assusta molt. A mi m'assusta molt. Jo soc... Jo m'he quedat en pinxadiscos, jo no he arribat a DJ. Perquè el facis una idea del que vull dir. Sí. I a mi, realment,
jo em sent que com un analfabeto de les noves tecnologies. De fet, vaig contar-te una anècdota que el farà molta gràcia. Em van vindre un amigatxo que ese sí que era un loco, ese es con vosotros, un tuber de estos, tremendo, nuevas tecnologías, todo lo último y tal. Esto va a ser lo último, Paco, lo último, esto lo tienes que tener tú, Cabrera, porque esto, ¿pero eso qué? Esto se llama Facebook. Y esto va a pegar el petardazo en nada, y esto ya en Estados Unidos es no sé qué, no sé cuánto. Bueno, va a abrir un Facebook, content, ¿no? Un Facebook, efectivamente. Bueno, jo el primer dia pues, trastellava, amb curiositat, aquests ordenadors en uns culs així, saps? Que això ja no ho gastem, no? I trastellava unes pantalles xocotetes i bé, no es dia ni siquiera, quan jo vaig començar a trastellar no es dia ni siquiera xat, es dia una altra cosa, però bueno, ho vaig deixar un temps i un dia se me ocurrió obrir-ho, no? Y vaig a un lletrer que posava, tienes 600 solicitudes de amistad o algo així. Sí, amistad. I em va entrar tal agòbia, o sea, vaig pensar, això és un descontrol, això no hi ha que ho controli, 600 sol·licituds d'amistat. Que en canvi ni coneixes, no? Clar, però... I jo dic, no, dic, això no és per mi. Hasta així m'ha Clar, sí. I em vaig desconnectar. Com ha evolucionat la ràdio? Mira, la ràdio és el mitjà de comunicació més directe, per mi, més complet que n'hi ha. Un tio en un telèfon, una tia, una persona en un telèfon, en qualsevol part del món, és un corresponsal de la ràdio. En la tele pareix que tingues que estar veient-lo, perquè si no el veus com a que no, però en la ràdio no ho necessites. A més, la imaginació treballa molt ràpid i és molt instantània la ràdio, no? Noves tecnologies que es permeteixen. Bueno, a mi em permeteixen que l'altre dia, sense anar més lluny, em rebotaren un correu electrònic d'un xic que, per exemple, ens escolta totes les nits des d'Argentina. Claro, jo estic de matí, però claro, ell en dia que sí, està per ahí el correu, no? N'hi ha gent que m'escolta des de Noruega, a més m'ho diuen, no? Gent que m'envia missatges, gent que envia missatges de WhatsApp. Jo hasta el WhatsApp i això aplegui. Està bé, no? Sí, però més que tot això, tinc que reconèixer que les noves generacions estareu superpreparades per tot això, però en l'era de la comunicació em pareix que estem quedant-nos incomunicats, saps? No sé si... És una bona frase, eh? No sé si... És un bon eslògan. No sé si t'aplega el que vull dir-te, però perfectament. em fa la impressió de que cada vegada la gent està més tancada. A mi em fa molta llàstima quan vaig caminant, passejant per els carrers, per ahí, com un més, escodrinyant, perquè a mi m'agrada molt fijar-me en la gent, mirar. Jo m'assentava al passeig, ara com no tenim els bancs del carrer Sant Pere, abans quan els teníem, a mi m'agradava anar allà a la Giconenca, agafar-me un gelaet, sentar-me i veure passar la gent, del comportament i les coses que passaven al teu voltant, no? I veure a dos xicos joves, i estic parlant de xavals que no tindran 18 anys, en el seu mòbil, cada un, en els seus auriculars, cada un al costat de l'altre, en el parc, cada un a la seua, jo què vols que el diga, macho? A mi això d'alguna manera em produeix molta tristor, no? Perquè veig que sí, estem en l'era de la comunicació, però és que estan un al costat de l'altre i cada un està en el seu món. No n'hi ha, saps? No tenen aquests intercanvis, no n'hi ha... Els ferraments que habitualment s'han de tindre, no? Desenvolupar les habilitats personals, no? Clar, cada volta van quedant-se més atrofiats, penso jo. Per això, després, quan hi ha qualsevol discussió, n'hi ha molta agressivitat, per exemple, perquè no estem acostumats, com estem en casa i ho manegem des de casa o des del mòbil i tal, quan tens que afrontar una situació real, doncs pareix que tots tenen la raó i tal, i a més la gent té molta violència, no? Està molt alterada i jo penso que al final tanta cosa... Jo vaig decidir tallar-ho d'alguna manera i gastar només el que necessita per viure. Diguem-ne que aquest era el meu pla de vida. I penses que el públic, amb tot això de les noves generacions i les noves tecnologies, està canviant? Els consumidors de ràdio estan canviant?
ja no sinó que venguen noves generacions, sinó els gustos o la forma de... Sí que canvia perquè, mira, abans treien un disco i d'així que tornaren a produir un disco, parlem del vinil i del casset i tal, no? Claro, tenies temps d'ensenyar-te totes les cançons del disco. Val? Avui el treuen un disco, una cançó, un tema, es fa viral, ara es diu viral, no famós, no conegut, ara es fa viral, no? Bueno, pues es fa viral, igual que puja, baixa. Igual que puja, baixa. O sigui, és una cosa que desapareix i va tan ràpid, i va tot tan ràpid, i entonces el consumidor, com bé dius tu, sí que canvia, perquè n'hi ha... La ràdio pura no és només música, perquè n'hi ha molta gent que diu parla menys i posa més música, i dic, pues compra't un radiocasset, primo. Vull dir, tal cual. Clar, ¿por qué no lo quitan a ese que pongan uno que ponga más música, no? Si tu lo que vols és un radiocasset, amic, tens que comprar-te un radiocasset i guanyaràs diners. A tu no t'agrada la ràdio, perquè la ràdio és una altra cosa. La ràdio és el que parlàvem, enviar missatges que l'altre recibisca, clavar-la mullar-te alguna balastra, fer dedicatòries, felicitar a gent que ni siquiera coneixes, però que te l'estimes, perquè notes que ells t'estimen a tu, i quan parles, de vegades en quan t'emportes alguna trastada, tens de tot, no? Perquè alguna bastona t'emportes també, però vull dir-te que això a mi em transmeteix que n'hi ha gent que li agrada la ràdio i gent que no li agrada la ràdio, perquè a mi m'agrada escoltar altres programes, m'agrada escoltar Hora 25 o m'agrada escoltar el Transistor o m'agrada escoltar tal, perquè és ràdio, o sigui, allí n'hi ha gent que entén, gent que parla, gent que... I n'hi ha altres que prefereixen veure el show com és el futbolero, el xiringuito i coses... M'entens què vull dir-te? Eixe programa en ràdio no sé si tindria tant d'efecte com el que té en televisió, m'entens? És una altra manera de manejar les coses i els temps. I la gent que escolta ràdio està canviant? Jo trobo que sí. Jo trobo que les noves generacions van més a la seva. És com els dos xavals que estaven en el parc i cada un tenia el seu mòbil, estava veient el que volia en aquest moment i no feia cas un de l'altre, no? I per a tancar ja més o menys l'entrevista, crec que ja ho has mencionat abans, però què podries dir que té la ràdio que no té ningú altre mitjà de comunicació? La ràdio té la immediatesa que té, ja ho notareu vosaltres, com vos enganxa i com cada setmana teniu ganes i a més sou 4, podeu treballar en la producció del programa, podeu elaborar-lo molt bé. Jo ho he sentit en alguna ocasió i ho teniu ben organitzat, ben arreglat. Per això el dia que jo trobava a faltar més gent també col·laborant, no? I que em donara un poc de peu i de joc per poder fer entrevistar, és que a mi m'agrada sempre fer-ne, no? Vull que tornem al teu programa, I la veritat, jo trobo que em preguntaves... Què m'havies preguntat? Què té la ràdio que enganxa? La televisió, per exemple. La televisió és una altra cosa. La televisió és com els èxits que estàvem parlant abans musical, igual que puges, baixes. La ràdio és una cosa més goteta a goteta. Una goteta avui, una altra goteta, n'hi ha qui t'escolta avui un ratet, demà tal, després demà tal, i quan te'l dones compte, hi ha qui s'alça i ja té el 107.6 posat i ja li agrada escoltar i potser se'n va fora d'Altea i ara les noves tecnologies el permeteixen, veus? És una de les coses bones de les noves tecnologies, escoltar-te en la part del món que estigues, no? I això és xulo, però la ràdio t'enganxa perquè estàs en el teu món, treballes la teua imaginació i estàs enviant missatges a la gent i la gent està imaginant-se a la persona o les persones que estan ahí, com estan, com són, què estaran fent, que no sé què. I jo penso que al locutor li passa igual, no? Quina gent estarà sentint-me, què estaran pensant de lo que acaba de dir, o la música, no? El programa, perquè a voltes tu dius, m'ha eixit una querella de programa, macho, quina querella de programa m'ha eixit, i el trobes algú pel carrer i diu, este matí t'has sentit ma mort de la risa, i el quedes així i diu, igual no era tan querella, saps? La percepció de cada un és distinta, però la ràdio, quan te'l pica, això era un verí, això ja no t'ho treus de damunt.
En el moment en què entres, de fet, jo vaig entrar com a publicista de Ràdio Altea. Jo no tenia programes. A mi em va donar l'oportunitat, en glòria estiga, Paco Vigueras, que va ser el director i l'home que va vindre a muntar els primers estudis de la ràdio fa 25 anys. Ell era director de local i a televisió a Alacant, de la COPE, bueno, era un... Ell sí, tio, era un tio de ràdio, però vamos, i un comunicador també, i el tio tenia un ull per dir, tu eres un diamant brut, tu eres un tal, no? I ell va ser el que em va donar a mi l'oportunitat de que jo poguera, i a més m'ho dia, no? Tu suéltate, diu, però no te sueltes mucho, un dia. Perquè, clar, jo quan m'esplayava, pues, me l'esvergava i ja està, i quedava més ample que llarg, no? Però, bueno, això era fa 25 anys, que jo no sé quina edat tens tu ara. Jo 25. Veus? Pues mira, estaves naixent tu, estaves naixent tu, estaries perdit de l'ou de ton pare, i jo ja estava fent ràdio. Ja estava fent ràdio. En esta emissora, però és que abans d'esta vaig estar en altres, no? I el dic que fas un programa, si t'enganxa, ja no t'ho deixes. La ràdio té això, té màgia. La ràdio és màgia i imaginació. Pues és una forma perfecta per acabar en l'entrevista. Moltíssimes gràcies. Per la nostra part no tenim res més a dir. Tu vols dir alguna cosa més? No, jo donar-vos les gràcies, donar-vos l'enhorabona per l'espai que esteu fent, perquè, a més, jo soc una de les persones que dic que la ràdio té que tindre varietat. Varietat, i com el dia allò de que posen més música, compra't un radiocasset, amic. Això és la solució a la teua vida, però una ràdio és algo més que això, és escoltar-vos a vosaltres, com us burleu de la veu de Bruce Willis, i dir, pues m'agrada la veu del doblatge perquè quan t'escolta l'original això no aprofita per res, o al revés, no? Hi ha pel·lícules que sents l'original i sí que t'agraden, no? Bueno, pues de tot això, recomanacions que feu i anècdotes també que conteu, que vos trobeu per ahí, i la varietat, no? És fantàstica. Jo per això també estic molt content de que 4 joves, a més, clavats en noves tecnologies, que això també va molt bé, pues hagin decidit fer un pas endavant i involucrar-se, no? Perquè també és un compromís. Clavar-vos per ahí vosaltres també, i no el veuen però dones la cara, i això és important. Pues moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres per convidar-me. Espero que vos hagi agradat i ens veiem aquí, en el Teatubers.